El litigi entre una veïna de Puigcerdà irritada pel so que durant 6 anys causava el piano del pis de dalt i la pianista en qüestió ha arribat aquest dilluns a l'Audiència de Girona. El fiscal i l'acusació particular demanen tant a l'acusada com als seus pares, ja que llavors ella era menor d'edat, 7 anys i mig de presó i una indemnització de prop de 50.000 euros. L'acusació parteix d'un delicte contra el medi ambient per contaminació acústica. A més, també reclama 4 anys d'inhabilitació especial de l'ús de qualsevol professió o ofici relacionat amb la pràctica del piano com a instrument i un any i 6 mesos més per un delicte de lesions psíquiques. La Sònia des del setembre del 2003 fins al setembre del 2007, que marxa a Galícia perquè ja no pot més, està aquests 4 anys suportant el so d'un piano pràcticament 5 dies a la setmana i de 6 a 8 hores al dia. Dic que el que aguanta ell abans de posar una denúncia a l'Ajuntament és molt. Vull dir, està fins a 2 o 3 anys, que jo crec que ho hagués hagut de fer abans, quan ja està realment amb patologies psicològiques de tipus ansiós i de tipus depressiu. La defensa, per la seva banda, demana la lliure absolució i, alternativament, una pena inferior en 2 graus. És molt important desllindar fins a on arriba l'obsessió i la patologia, de fins a on arriba la rellevància jurídica d'un fet. I, sobretot, si aquesta rellevància jurídica és civil, administrativa o penal, com pretén l'acusació particular. Afortunadament, no és una qüestió d'una col·lisió de versions, hi ha les versions documentades i les que no estan documentades. I per això insistim en la plena confiança i pensem honestament que no s'hauria d'haver arribat mai a aquest extrem, precisament per l'angoixa i l'ansietat que li provoca a un ciutadà al veure sotmès a la pressió en què està sotmesa la Laia Martín en aquests moments. Els primers a declarar han estat la pianista i els seus pares, qui han insistit en assenyalar que no havien rebut queixes de cap més veí, que havien arribat a acords amb la veïna en qüestió per tocar en unes hores en concret i que fins i tot van arribar a insonoritzar tant l'habitació com el mateix piano. Tindrà un paper determinant, però, les declaracions dels pèrits sonors i mèdics, que hauran d'aportar informació objectiva de la major o menor incidència que el so del piano tenia a l'habitatge de la perjudicada.